L'equipatge reduït, furgoneta i 5 sentits. Busco rius, paisatges, formatge, espai vi. Catalunya cantant, cantant, Catalunya tant, tant, tant. Capítol 4. De 3 inútils en fem un d'útil. A mida que anem fent entrevistes, em vaig responent preguntes que em feia, però alhora me'n sorgeixen de noves. Vivim com volem? Som realment lliures? Algú té interès en que no avancem? De Catalunya hi ha coses destacables. Hem visitat persones que treballen la terra i hi planten coses. Persones que cuinen amb el que altres planten a terra. Hem fet uns quants concerts i visitat llocs meravellosos amb gent molt interessant. Avui farem parada i fonda un parell de dies de descans per agafar energia pels 3 concerts que venen. Anem al Mas Casanova de Sora amb la Mercè i en Xevi, grans amics, a veure què ens expliquen. He agafat una mica de vi, que sempre fan les sobretaules més disteses. Què feu vosaltres? Què fem? Cuidem un tros. Cuideu un tros. Home, és un tros maco, des d'aquí no es veu, però... Cuidem bèsties i cuidem el tros. Molt bé. I volem que el tros es cuidi amb les bèsties. Que generi sol, ja, que regeneri sol. No, bueno, l'idea és una residència de cavalls vells o cavalls jubilats, o cavalls que no tenen cap futur en el mercat normal. Cavalls bales perdudes. Exacte. Bueno, o cavalls, o sigui, inútils, no? Que ja se'ls deixa estar. I aquí, doncs, gent que s'estima molt el seu cavall i ha entès que quan el poden fer servir tenen una segona vida i tercera i quarta, perquè molts es jubilen molt joves. O gent que vol que estiguin en llibertat, que no estiguin en una quadra i aquí estan. I això dic cuidar el tros perquè ells es cuiden, o sigui, són 300 hectàrees, ells es cuiden de... Les hectàrees els cuiden amb ells i ells cuiden a les hectàrees. La idea és que d'un tros així que no era bastant inútil, entre tots, nosaltres, els cavalls, les vaques, les cabres, puguem gestionar més bé per incendis, per pastura, per... Entre uns quants inútils fem una cosa útil. Sí. I és allò, saps? Menys i menys és més, doncs això. Una mica cuidar el tros. Sí. És l'objectiu, no? Sí, l'objectiu. Cuidar el tros que tenim aquí, que és... I treure'n un rèdit, però no allò d'anem a fer una explotació ramadera a fondo, de guanyar per fer molts calés, no? Anem a fer bé i anem a viure tranquils i anem a viure... que puguem viure. Amb harmonia amb la natura, no? Sí, a més, una mica aquí al mig del bosc i ja està, que puguem viure. I jubilar-nos d'aquí 5 anys. I també després hi ha els inútils dels inútils, que són els que els han abandonat o que els han maltractat i que els agafem i busquem que una segona casa o algú que els vulgui, o recuperar-los si s'han fet mal i després donar-los, o cavalls de competició que han competit durant molts anys, es jubilen molt joves perquè no poden competir, però serveixen per 1.000 milions de coses més, que és el que fem les rutes, amb aquests cavalls que ja no poden competir però que van superbé, són una passada de cavalls i fem les rutes. Rutes? Perquè aviam, explica-m'ho bé això. Fem rutes mínim 2 o 3 dies o d'una setmana. Amb gent que vol... Amb gent que vol fer les rutes, sí. I hem fet rutes d'una setmana, d'un mes vam travessar els Pirineus. I amb cavalls d'aquests que en teoria no serveixen per competir però serveixen per 1.000 milions de coses més, doncs fem les rutes, ells els podem mantenir gràcies a les rutes perquè poden estar aquí, que viuen amb el seu grup i tot plegat,
I la gent que ve a fer rutes i nosaltres ens ho passem molt bé quan fem les rutes. I llavors, quan feu les rutes aquestes, com va? Què feu, una setmana? Teniu els llocs... La feu a la carta? Com... A la carta. Sí, és una mica a la carta, el que la gent vulgui. Si dius tu, jo vull anar, vull dutxar cada dia, vull dormir en un llit cada dia, vull menjar bé cada dia, fem un tipus de ruta, i si ens diuen volem anar en tenda, volem acampar, el que també ho muntem, o sigui, el que ells triïn una mica. A dinar primer anem a dinar, o ens coneixem primer, per això el de conèixer-nos primer, i sempre demanem com t'agrada un cavall, o com, jo què sé, què esperes d'un cavall o de la ruta, i segons com veus un, doncs sí que intentem... El Mercè ho sol clavar bastant, això. Mira, tu te val, doncs va amb aquest o amb l'altre. El veu i diu, aquest per què? Sí. Aquest per què? Com un maridatge, no? De dir aquest... Sí. És com el xaman que et dona la dosi, saps? Que vull dir, és el mateix, tio. Perquè cada dia fas 25 quilòmetres, entre 20 i 30, normalment són 25, i clar, veus boscos que canvien, tu passes amb cotxe i no t'enteres de res. Clar. I vas a un ritme que és guai, és un ritme humà, i com més dies fas, més dies hi vols estar, clar. Enganxa el cavall, no? Estem enganxats al cavall. Sí, molt xulo. Jo, per mi, el ritme, i ells també els hi passa. L'avantatge ells també de viure així en manada o que estiguin així és que ells trien amb qui volen estar. Si són dos, sempre són amics, perquè s'han de treure les mosques. Però si són molts, oita, mira, no, aquest em cau més... grupets, clar, no? hi ha grupets, Sí, i aquest em cau bé, aquest i no, per és ells un els grupet. amics és superimportant. Jo, per mi, és el més... O sigui, si un cavall està amb salut és perquè aquesta part la té coberta. Quan aquesta part no la tenen, bueno, tenen de tot, tio. O quan un cavall arriba que està desubicat, ostres, saps? Els hi costa, i fins que no fan un amic. Si tenen un amic, no hi ha cap problema, tio. O se senten estimats, o se senten part del grup, o així, tots els mals han desaparegut, tio. Sí. Un ritme molt més cor amb tot que nosaltres. I llavors jo penso que molta gent els dirà els cavalls per això, perquè t'has d'adaptar a ells, perquè ells són molt sincers, tio. Saps? Ells, per exemple, jo què sé, no ho sé, tenen molta por, o tenen molt d'algú i t'ho ensenyen i són molt transparents, i llavors això també de tu perceben, saps? Si tu, jo què sé, un dia estàs molt estressat i vas, ja tornaré demà perquè aquí avui no fotrem res, no em volen ni veure, saps? Fins que pugui ho faré, saps? Si em puc ajudar un, doncs l'ajudem, si no puc pel que sigui, o per pasta, o per temps, o per espai, doncs, hòstia, em sap molt greu, però els que puguem, no? Els ajudarem. Sí. Què vols dir-li? Jo la comparació és aquesta. Ma iaia anava coixa i no la vaig matar. Doncs el cavall que jo m'estimo i que l'he vist cada dia i que tinc la mateixa relació que amb la iaia, tampoc el mataré, tio. Clar. No? Sí. Passa, això, el problema és que quan vas coneguent més, i clar, dius, bueno, ja en tens una, però el cavall em pots conèixer. Clar. Saps què vull dir? Que l'important és que cadascú trobi El que li agradi. el que li agradi, i un cop ho trobes és que és 100% més fàcil, segur. Sí, jo penso que el més... Bueno, no que un pensi que costa molt, però ser conscient de com t'agrada viure, què t'agrada fer, no? I pensar com ho pots fer. De l'autosuficiència, això que dèieu de fer el tros aquí, que cada cop vas fent feina, però va quedant feta la feina. Sí, va és molt lent, aquí. és molt lent. És lent, però va quedant, que si no és l'any que ve tornes a estar igual. Sí, És una mica el lema de la permacultura, no? És a dir, fem coses permanents, tio, que el que fem no ho hem de tornar a fer, si més no, tan intensament. I fiquem l'energia i després que has d'anar fent sempre, perquè si abandones les coses se'n va a la merda. Sí, però que ja, saps, és una mica això. Però que dic que perds molts diners, molt temps i molta energia en fer coses amb la de la música per donar-te a conèixer, no? I Quan el que havies de fer era conèixer tu. Exacte, sí. Ostres, mira que maco. No, el que costa és saber-ho. Jo és el que dic, en sèrio, el que costa és conèixer-te. No? Sí. Perquè un cop et coneixes és molt més fàcil triar.
però ens liem i és normal, no? Però les coses que t'has muntat al cap et fa que et comportis d'aquella manera i és totalment irreal, tio. No té cap mena de sentit, tio, no? Sí, Sí, és que el sentir és molt mal parit. Hi ha l'Irene, hi ha en Lluís, hi ha en Xevi, la Clàudia. D'aquí anem molt tapats, No me'n recordo del nom de la cosina de l'Arnau, però... Gràcies per venir, per tots vosaltres. Tu ets tan bo amb mi. Hi ha moments que perdo el control. No sempre es pot estar a punt. Un amic com tu, tan sincer i tan pur. Jordi, Palou, un amic com tu, tan sincer i tan pur, sempre et vull. Vaig d'aquí cap allà, no sé si torno mai. La por la mort, la por el fracàs, la por el rebuig inclús de tenir-la. Pors absurdes m'inunden el cor, em bloquegen i no sé bé com sortir-ne. Per això canto, canto, canto i el meu mal espanto. Tu ets tan bo amb mi, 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 tu ets tan bo amb mi. Vull sentir a la vida un gran cor que batega, s'arrossega per terra i les penes se'n van com les coses supèrflues muntanya avall, com els rius i les vaques. Jo segueixo lluitant cada dia amb fantasmes que hi tinc aquí dins. Menen l'estómac. Hem passat tantes tardes tocant la guitarra, fent el cant de mañanes. Tu ets tan bo amb mi, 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 tu ets tan bo amb mi. I ara canto, i si canto content, ara canto, i si canto content, ara canto, canto, canto i el meu mal espanto. Tu ets tan bo amb mi, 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 tu ets tan bo. Jo què he de dir? Tu ets tan i ets tan bo, ets tan bo, tu ets tan bo. Tornava a dir, tu ets el que m'havia així. Pixapins, Go home. go home. Sí, fills de puta. Hem deixat els cavalls.